Bon dia, des del Trinquet Pelayo, de València. Avui dia gran per a la pilota valenciana. Dia de la gran final del circuit Bancaixa. Final absoluta. Avui es decidís l'equip campió d'esta extraordinària competició. Copeflor, amb el Pigat, Xatet i Pepet intentant revalidar els seus títols de campions de l'any passat. Davant l'equip de Prisma Il·luminació, amb Moltra, Perele primer i Perele segon. En imatge, Vicentí Colfons, el Trinquet de Pelayo, que registra una molt bona entrada, encara que no s'ha omplit. I el nostre company Paco Nadal, com sempre, a peu de canxa. Diguem-nos què és el que està passant per ahí. Així estem a peu de canxa, com tu dius, baix de la mateixa corda, com és habitual, i esperant que m'emprenga aquesta interessant partida, la gran final del circuit Bancaixa. Mirant també com van les travesses, i Batiste el Soro me dia, si algú vol travessar des de casa, que ho pot fer. Efectivament ho poden fer per telèfon. És un nou sistema de travessar el Trinquet. Imaginem que anava de broma. Però de moment les travesses van donant de 5 roxos, cosa que és habitual en totes aquestes partides. Oltra Pigat, animatges dos en els seus companys en guanyar la partida. Oltra, molt animat, diria jo, perquè ha arribat a totes les finals, encara que no ha guanyat pràcticament cap, de totes les finals de les diferents fases en què es transforma i es conforma aquest circuit Bancaixa, i en aquesta final vol donar, per tant, el do i intentar guanyar una partida que li donaria el títol davant, precisament, Pigat, que és el campió de la temporada passada. Ambient, com se pot comprovar, important, tot el que pot estar així a l'escala de públic està, de la corda endavant cap al dau no poden estar, tot a punt. El feridor, Pepet, és el que feriria inicialment. Quan el xutxe, el Sina, diga que va de bo, l'altre feridor, com sempre, és Vicentico, el feridor d'Oltra i els germans Perele. I jo diria, Albert, que tenim una volta més els dos feridors més carismàtics del temón de la pilota valenciana, Pepet i Vicentico. Evidentment, Paco Nadal, evidentment. Ara, com el públic està aplaudint la entrada en el Trinquet del Tabalet i la Dolçaina, mentre vegem la fitxa esportiva dels protagonistes d'avui. Oltra, equip Prisma Il·luminació Sagunt, edat 32 anys, lloc de naixement el genovès. Que raro. No? Currículum número 3 al campionat individual, és l'actual número 3 en l'escalafó professional i, per supost, que ha estat campió nacional de parelles. Ahir, mentre vegem la imatge de l'instrument típic valencià, dels instruments típics valencians, el tabalet i la dolçaina, veiem també la fitxa esportiva de Perele primer, este jugador que va néixer a Antella, encara que s'ha format com a jugador i des de molt xicotet en el poble de Carlet, és un carletí més. Va ser campió nacional de parelles també. Prolegòmens de la final absoluta del circuit Bancaixa, competició que ha vingut disputant-se des del dia 22 de novembre, mentre vegem la fitxa esportiva del germà xicotet d'Esperele, Esperele segon, 23 anys, també ha sigut subcampió nacional de parelles. Circuit Bancaixa, que va començar aquell 22 de novembre al Trinquet de Benidorm i que acaba avui en el Trinquet de la capital. Dia gran, dia festiu en la pilota valenciana. Després comentarem també perquè avui estem presidits per un important nombre d'autoritats civils, polítiques i esportives. Ahí podem veure el nom del xater de Carlet, quasi res, ja que, bueno, llevar-se el sombrero, no?, quan parlem del xater de Carlet. Copeflor, 38 anys, lloc de naixement Carlet, i el currículum molt estès. Campió de la segona Lliga Bancaixa i campió nacional també de parelles. Un dels jugadors més carismàtics i més volguts per els aficionats. Va de bo i m'emprèn la partida, primera ferida que l'ha feta Pepet, el dau, per tant, està Oltra. Ahí veiem a Perele segon, ara ja Perele segon de nou. La volea entrant-li de bot i braç el Pigat, la pilota anirà al fons del Trinquet, allí estarà esperant-la ara Pepet. I el primer 15 que balla a base de B, tirant-li cap i tot. Ahí està Perele entrant-li de bot i braç, la pilota es queda parada a l'altura del 6. I cap allà que se'n va el Pigat, este bravíssim jugador. I veiem també jugadors professionals com Puigol, com Pastor, com Freddy. El món de la pilota avui centrat a este Trinquet, sí, la carrer Pelayo a València, la catedral, com diuen tots, des Trinquet, Xavier Balobús i primer 15. Primer 15 de la partida, primer 15 per al Pigat.
Figatge Tet i Pepet, equip de Copeflor, a 500 assenyala el marcador. No, ah, no, no, el que passa és que evidentment el marcador estava assenyalant que eixen iguals a 15. Sí, sí, a 15 de tantos. Con totes les partides, però en este joc era el primer 15 el que s'havia jugat. Ahí està Chatet ara parant-la, templant-la. I quasi, quasi fent la 15. Ara li l'ha demanada Pigat, que la ruixa de bot i braç. Allà està Perele primer. En quines ganes ha vingut Pigat a jugar, en quina il·lusió. Este és un dels jugadors que es pren molt en sèrio totes les partides que juga. I ara Perele segon, que li ha entrat. No és un jugador que jugue moltes partides així en este trinquet de Pelayo, Perele segon. I és possible que això siga també un inconvenient, mentre que l'equip del Pigat, Chatet i Pepet, és un equip molt compenetrat, ja porten dues temporades jugant junts, i en este trinquet, a més, juguen infinitat de partides. Tenen la pilota per la galeria lateral, oltre a fer el tau encara, jo diria que a mig gas, per allò que és el primer xoc. Ha tingut que fugir Pepet, la pilota de l'anava a les cames, 15 per 30. En este primer xoc, ambiente gala, com diem a l'inici, Pepet, com sempre, manant als seus companys el que tenen que fer. I la il·lusió en els dos trios d'aconseguir este campionat circuit Bancaixa, que ja s'ha convertit, Albert, en una de les competicions més importants allà de la temporada d'este món de la pilota. Evidentment, és la competició més important de la temporada d'hivern. Ahí el Chato. Cobrís 4 mesos. I ahí està la volea potentíssima de Perele, del germà Xicotet també, que és seguríssim ahí com a punter. Ara molt bé el Pigat, s'ha girat magníficament. I Perele s'ha fet l'ànim d'entrar-li després de tocar muralla, però la pilota anava molt forta i s'ha quedat ahí. Vali 15 per a Rojos. Vali 15. Es nota un ambient especial avui, Paco, així en el trinquet. Sí, hi ha olor de bon dia de gala. I el Chato con les creua. Ahí està Oltra. El Chato apretant de nou, buscant careta, però ja està Perele molt ben col·locat. Atenció, perquè anirà el rebot. Ara ha d'entrar-li d'esquerra el Pigat, ahir ja patís més. A més, anava amb vestida la pilota d'Oltra, ha botat en tot cas més del que esperava. Sí, se li ha carregat una miqueta, la té que jugar a l'altura ja de la cintura. I quan se carrega una pilota és molt difícil de tornar. 30, Ibal. Ferim Pepet fent el d'Oltra. El rebot la jugarà Pigat de nou. I si la deixen aixina, sí, la deixen aixina. Sí, la deixen així al Pigat, de rebots tan clars. El que pot fer és el que ha fet en dos 15, magnífic, girant el cos a la perfecció, amb una figura plàstica. Això són dels del retrato. Efectivament. I aquestes jugades són dels del retrato. Primer joc de la partida, 20 per 15 a favor de l'equip de Copeflor. Equip este i equip també el de Prisma, que són evidentment els dos equips que més i millor han jugat al llarg de la competició, que més regularitat han mostrat. Cal recordar, per exemple, que Oltra esta ha jugat 3 de les finals parcials i, per supost, arribar a esta final absoluta, mentre que el Pigat també va guanyar una de les fases de la competició. Ahí està Perele de volea, molt fort, la pilota anirà al rebot a col, se l'ha tret Pigat, la pilota anirà parada. Ha alçat el braç tant el Sina com el Gat. El Gat, que està de marxador. Quin gran jugador va ser el Gat de la Liana. De raça de jugadors, també. I poble en arreladíssima afició. Ahí estava Pepet, ara. Com estava en el seu lloc, com pertocava estar. Torna a estar parada, per tant, ha guanyat uns quants metres. Oltra, i ara ho tindrà més fàcil de clavar-la i baixa la llotxeta. Preparats estan tots amb els coixiners, per si de cas. No entra, no entra, i la trau Pigat. Ahí va. Ahí va, com bramava. Ha passat per l'altra vora, que portem auriculars i tot, i bramava, com bramava, i la mestressa del Chato. El Chatet és que és molt de Chatet, sí senyor. Jo crec que este jugador deu estar molt content en el circuit Bancaixa, perquè quan entrava ja, diguem, en la fase esta ja de, diguem, de declive, no? Ja està. Esportiu, pues la veritat és que en esta competició en què s'ha de mostrar més la intel·ligència, la tècnica i la sabidoria que la força, sí. Que la força ha mostrat
les seues essències de gran jugador. Ahí està l'altre de nou, i de nou la mateixa jugada. Restant-li la xatet, a veure ara, perfectament demanada pel picat. El però que estava passa al públic, que... estava al públic, era molt difícil. La pilota de Perele primer, porta coentor, va calenteta. El tanto està a 15 anys. D'ahí està Ferim Vicentico, que està ficant-li ahí la pilota curteta. Si la té que jugar per darrere... Falta, falta. Allà anava Pepet. Ja estava Pepet per allà dalt de l'escala. Està àgil encara, Sí, sí. Veterà jugador de Vilamarxant. També té afició per tots els costats. Ja porta tota la vida jugant, des de xicotet, que comença a jugar... Crec que este comença a jugar en el frontoner de Vilamarxant. Bueno, allí també n'hi havia trinquet en Vilamarxant. Tota la vida n'ha hagut. Perele primer, la passa per dalt de l'escala, va al cap. Creuant-la, com és habitual, Pigat, dibuixant-la perfectament. En el trinquet, vali 15, de moment, sembla que se'n van els de Copeflor, encara que ja saben que Oltra és el motor dièsel, perquè tampoc va calfant, i quan calfa Oltra... Sí, però avui s'ha topetat davant d'un jugador que jo no sé si és, és el millor motor que n'hi ha per aguantar tot el recorregut, que és el Pigat. Este mai es queda clavat en la carretera. Este sempre arriba al final del trajecte. Allà està el Pigat. L'ha ficat molt bé, l'ha jugat molt bé Perele ara, A la careta, allà al dau. Allà està Ferim Vicentico. Mira. Bona la ferida de Vicentico. Ahí Vicentico n'ha ferit ja 3 en este xoc. 2 per davant, està quasi sense votar. I és que és un mestre, este Vicentico és un mestre. De nou, ahí està, Molleta caiguent, l'ha de jugar claro, per davant d'esquerra. Té que entrar-li per l'esquerra, si no, si la deixa com abans, li queda morta. El xatet, Perele ara, va pel mig, ara con la jugada i el xatet. Oltra per davant. I ja té que fer-la ahí. Pues ahí està el xatet. Cavallers estan assistint a uns primers moments, evidentment, intensos. Ei, Pepet, parant-le. A veure, però ell està segur. Xatet ben col·locat. Impressionant el de Carles, sí senyor. Esta era rebot. Li han dit rebot, no l'ha deixat el rebot. Encara que quan li ha tirat en l'esquerra perquè la veia que l'havia anava molt molla i se li podia quedar en aquest raconet. Així en el triquet de Pelayo, en aquest raconet no hi ser massa, A veure el de Moncofa, contrau, pues posant... Falta. No ha arribat a entrar. Home, és que apreta massa. Vol apretar molt. Està... Pigat està patint allà en el dau. Degut a esta diabòlica ferida. Estan donant de dau ja. Una volta. Han fet el xoc. Volta de l'altre d'esquerra, però és impossible passar-la. Se'n van. I dos xocs per davant, Paco. Li ha fet un estrany a la pilota al tocar allà dalt al frontó. A fer el famós tac-tac que diguem a voltes en la pilota. Se n'ha anat en contra d'anar-se a la dreta, se n'ha anat a l'esquerra. De moment 25 a 15 se'n van i xoc molt important este ara del dau per a Oltra i els germans Perele. Jo diria... Està la repetició d'este 15 en què Perele va a cara d'ella, li entra en la volea fortíssima que té, però el xatet estava perfectament col·locat i l'arrestada. I Oltra s'ha vist obligat a entrar-li d'esquerra, de palma a l'aire, era impossible. Ahí estarà fent el de Oltra. El Pigat per davant, l'erra. Aquestes pilotes pesen un muntó, És que ni anava per a jugar-la per davant ni de rebot. Anava ben jugada. Aquesta pilota pesa un muntó. 25 per 15, el marcador a favor de Copeflor, que ha començat molt fort, que vol revalidar el títol tan brillantment aconseguit l'any passat. Quina final van veure l'any passat així? Es va decidir l'últim 15, en iguals a 55. Allà està Oltra, fent el dau. Pensa rere el xatet, alçant-la, anirà a l'escala, ja fa xoc, i ara veurem el que passa. Al cap, allà té que jugar la Oltra. Té que jugar-la, com bonament ha pogut, el xato, ara el té nou apretant. Sempre busca algo i... Sempre buscant coses. Sempre. La pilota corria més que Oltra. I sempre s'ha dit que el jugador que prepara mira, el 15 és el rest, per a que després el remate el mitjer. Però jo crec que jugant el xatet, qui prepara el 15 és el xatet. Està para, sí. Ell se'l va preparant poquet a poquet. I s'ha jugada tan clàssica amb ell de jugar-la a la muralla a la dreta, l'illa torna i en dos o tres voltes acribilla al contrari.
Oportunitat per al Pigat per a fer 15 anys el xoc. A veure ara el Pigat, que s'anava com una bala i Perelet... Ja l'ha passat i prou. Passada, eh? I Pepe de no creuant-la. Alçant la Perelet, el 15... Sí, sí, s'han defensat molt els blaus en este 15. Ahí està de nou la pilota a l'escala. A veure com s'apanya i ultra la d'entrar d'esquerre. Es pot trencar allà. Està parada. Ahí està el braç en alt del Gat, que també tenia una volea al Gat des del 8 i des del 9 l'estirava dalt. En aquella època, quan començava el Genovès. El Gat encara s'ha enfrontat al Genovès més d'una volta. Sí, sí. Però és jugador més de l'època. Ahí està la bala que ha llançat ahí el Pigat. El Gat és jugador més de l'època del Rovellet. Estarà per ací segur, el mestre segur que Antoni estarà. Res Ventura. A 500 està el xoc. A 500 ja està fent el de Voltra. També t'ha de fer-lo per davant. Estan els dos feridors apretant. Eh? Ara anirem ahí al rebot, com es gira Pigat. Perele de volea. Fora, se'n va. Se'n va fora. I de moment dominant la situació l'equip de Copeflor, mostra imparable. 30-15 en este joc, 25-15 en el marcador. Oltra fent el dau de Bragueta, vora este rebot. Anirà pel mig de la canxa, ahí Oltra no té problemes. El Xatet, sempre que van, buscant la muralla de l'escala i col·locant en posició complicadíssima Oltra, perquè hi ha que veure el que hi ha que jugar per arrestar aquestes pilotes del Xatet. I atenció que el marcador se fica val per 15, estan 25-15 en quant a xocs i de moment domina totalment Copeflor. Espera-les i Oltra que ho intenten, però de moment no aconsegueixen res. De tota manera cal esperar perquè l'any passat també comença la partida, sí, però al revés. Ahí està el Xatet. Esta jugada és el que Bior la fa, però amb molta diferència de la resta de jugadors. Ja la veurem ahí per el com s'apanya. Ara l'erra, el Pigat sembla un tant accelerat, el Pigat avui. Ja venia a buscar-nos, ja està. És que el Pigat no té tantes ganes de guanyar i té tanta il·lusió. A voltes s'accelera un tant. I ara el veig en estos primers jocs un poc accelerat, perquè aquesta pilota en bona teoria no deu de fallar-la. 30 i val. Perele. Assistem avui, no sé com. Ja està calfant motor, tot el món així. Ara ha passat una pilota difícil. Ai, Pepet, buscant el que té que buscar. La salva, molt bé, Perele. Però sempre que diuen molt, ja sabem, ho hem comentat moltes voltes en transmissions de partides, sempre que diuen molt, normalment és 15 del contrari. Ahí està el Pigat. Pot fer el xoc en esta bola, en esta pilota. Vali 30, pot fer el xoc, sí. I la fa. I l'ha fet. Anava així de qualsevol manera, la piloteta llançada pel Pigat, que li ha pegat en tota l'orella a un destacat aficionat de Borbotó, que precisament, si no m'enganye, és un dels bons patrocinadors dels equips d'aficionats, en concret l'equip de Borbotó, Usallins. Ahí està, 30-15 en el marcador general. Dominin estos primers jocs de l'equip de Copeflor. Ambient ja pràcticament ple el trinquet. I hem vist aficionats que han vingut fins de Monover, d'allà del Baix Vinalopó. Una salutació a aquella gran afició a la pilota. Ells juguen a les galochetes. És una espècie d'esquash per un pilota valenciana. Allà està Oltra restant, la pilota anirà al dau, Molleta. Ara el que mana Silvi Santico, eh? Han de reaccionar els blaus, han de reaccionar si volen tindre alguna opció. Però la veritat és que els tres del trio estan impressionants. No li va molt la pilota a Oltra, eh? Esta pilota d'Oltra tenia que haver-la fet anar més. És que si és motor dièsel i estem jugant des de les 11 del matí està més gelat que del que sol estar ja. Ahí està. Fora. Fora. I anar la pilota al Pigat fora. Fora perquè l'ha pegat al cap a uno i ha tornat cap a darrere. Ha tornat cap a dins del trinquet a l'altra banda de la corda per a ser bona. I ara ha de jugar.
De moment el 15 per als blaus, este xoc, si no el fan, se'n van massa allà, eh? Ahí tenim Oltra, es defensa molt Belchato, rebota el Raconet, ha tindrà que treure cap a l'altal, efectivament la trau. Un altre rebot per a Pigat. El xoc ara el duen els dos mitjers. Perele, això no es fa el 15, Perele. Això és passar-la i prou, ahir ja està buscant alguna més. Ahir ja està buscant alguna més. Però això no, això no, això no. Ara sí, ara sí. Ja que ole, bonic, ole, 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 que bonico el xoc. Ara sí que ha portat. I Pepe d'esquerre. I Perele ara vore el xatè passant la 15. Ai, està Pigat encara. Encara torna a Pigat. Falta, falta. És mala de Pigat, és mala de Pigat. Sí. I l'ovació de gala per a Perele primer, que ha tornat 7 o 8 pilotes seguides. El mateix Pigat ha dit mal, havia pegat dos bots. I per tant, és 30 neta per als blaus que van buscant este xoc com desesperats. Uf. Ahí està, això ja. Sobaquillé, Doragueta, perfecte. Escalfant-se Perele. És que no agarra la careta, la busca, la agarra. S'ha precipitat, sembla una miqueta Pigat, perquè tenia temps per jugar-la amb tota tranquil·litat, però ahir el Nervis també ha jugat una miqueta, diria jo. És que està accelerat el Pigat, ja ho hem dit. Va al net. Millor no vol, vol rematar la partida massa pronte. Ahí està el dau del Pigat, Perele ara tallant corda. El xatet al salda, Oltra. Oltra. Aire, li diu Vicentico. La té molt bona ara. Està apretant. Està apretant Tipo que Perele. Apreta Perele, el marcador 30 per 20. Primer xoc que fa l'equip de Prisma Il·luminació. I de moment, este xoc era importantíssim traure'l i l'han tret. És que si no veien este xoc, se n'anaven ja 35 per 15. És un resultat ja amb massa diferència, és un resultat molt difícil de remuntar. I crec que de moment estem assistint a una partida prou interessant. S'han vist algunes jugades certament espectaculars. Hem vist com el xatet es troba inspiradíssim. El Pigat un tant accelerat, Pepe molt bé. Ha restat ara en este joc d'abans una pilota d'esquerra a l'aire extraordinària. Anem a veure esta repetició. De bot, Tirbera s'ha apretat ahir per L. I ja el xatet no ha pogut restar-li la pilota que estem en este primer 15 d'este joc. S'ha girat Pigat, atenció, Oltra, molt bé, ben posat en ella. Pigat, de bot i braç, alçant-la. L'ha passat el Pigat i restant-la Oltra d'esquerre. Ara s'ha fet a 15. Ahí està Oltra, animant els seus companys. Quinze i res. Oltra fent el dau. El Pigat per davant entrant-li. Volea de Perele. Se té defensa darrere, la pilota anirà a l'escala. De nou apretant Perele. Això va molt difícil, molt... però ahí està el Pigat d'esquerre. Ara per dalt la de jugar, s'ha fet un embolic allà. El Pigat no sabia com entrar-li, si per dalt, per fi s'ha decidit deixar-la rebotar, però la pilota anava tan morteta que s'ha quedat allí sense poder fer-li res. 30 i res en este xoc, reacció de l'equip de Prisma Il·luminació, que no vol perdre posicions en la partida. Ahí està, girant-se el Pigat, apretant, anirà la pilota al dau, el xatè de nou de volea, Perele.
De nou bot i bra, la pilota no anava ben dirigida ara per part del Pigal, pilota caurà dins del trinquet prou bé, Oltra la juga amb intel·ligència. I ara veure este rebot, es gira molt bé el Pigal, molt ben jugada, per el primer està ara seguríssim. A veure este rebot. Per el segon de nou apretant, alçant la Pigal, molt bé. El 15 està jugat amb força per part de tots. El públic disfrutant, Oltra passant-la. Pepet rematant, ha rematat el 15. Quin 15 més bonic que acabem de veure ara. He canviat la ubicació. Ja veus que Paco Nadal ara està allà, dalt de la llotja d'autoritat. I quines autoritats que tenim avui. Sí, anem a intentar raonar poquet a poquet en algunes d'aquestes personalitats que estan avui a la llotja. Està el ministre Vicent Albero, ministre d'Agricultura. Està el conseller Emery Bono a la seva vora. Està, per supost, el president de Bancaixa, senyor Simó. Està el director general d'Esport, senyor Chapa. Està el president Víctor Iñurria. Està el director general d'Atenció Espanyola, Jordi García Candau. El propietari del trinquet, no podia faltar, el senyor Tuzón. I els federatius, per supost, Benedic Suescas, Lluís Llarch, etcètera, Navarro. Tots els delegats del govern, també, senyor Granados, Pepe Catalunya, vicepresident de Bancaixa i, a més, gran aficionat a aquest esport de la pilota. I ara anirem intentant raonar poquet a poquet ara quan es canvien. De moment, 15 val, està val 15 per als blaus. El marcador que ja estima de pilota, que se li va per la galeria lateral. 30 i val. I 30 i val. Quan sembla que s'han animat una miqueta els blaus, quan llumenada de la corda, no? Evidentment, han fet un joc molt intens, molt bo. L'han guanyat, i ara tenen també ocasió d'acostar-se encara més en el marcador. Està el Dau d'Oltra, atenció que pot trencar allà l'escala, ha alçat el braç el gat, posició prou favorable per al Pigat, que ja que veure com s'ha ensenyat a llançar la pilota des de l'escala. Me'n recordo que la primera competició, la majoria de restos no tenien massa costum de col·locar-les baix de la llotja, i ahir està Oltra restant-la, Pepet. I ara, perquè clar, sempre els jugadors quan la tenien parada a l'escala s'encaraven dalt. I ara s'han d'encarar a la llotxeta de baix i era una solució diferent. Consequentment, han hagut d'ensenyar-se en aquests 2 anys de competició. Ahí està Perele. 15 per a Perele primer, que està molt segur ara. S'ha animat a base de B, el marcador igualat, 30 per 25, és a dir, n'hi ha molta partida, n'hi ha molta final per davant. I anem a aprofitar aquest moment que estan canviant-se, 30 per 25 en el marcador, per a preguntar-li un paio de coses a algunes autoritats que estan així a la llotja presidencial. Senyor ministre, senyor Albero, bon dia. Bon dia. Com estem? Molt bé. Disfrutant, no? Disfrutant molt, sí. M'han pesat molta força. M'han pres la cosa. Els rojos pareixia que s'ho menjaven tot, però ara els blaus estan donant molta feina. De fet, a les travesses han sigut donant de 5, han sigut donant de 10, però ara ja s'han calmat una miqueta les coses. La cosa ja s'ha començat a estabilitzar. Vostè, qui creu que s'emporta el català avui ja? Bé, la càtedra dia a les començades que tenen els rojos, però la veritat és que tenen els dos molta força, eh? Tant l'Oltra com l'altre. Tenen i els xavals estos, el mitjer i el davanter estos dels blaus. Els dos pereles. Tenen molta força, eh? De la càtedra no hi ha que fiar-se moltes vegades, que són els que te cuiden els botxaques, eh? Ja que no n'hem cuidat d'això. Però la veritat és que disfrutem que és una partida. Jo crec que este és un esport absolutament increïble, no? És a dir, no deu haver un altre en el món com este en què se demostra tanta força, tanta vitalitat, tants reflexes. La veritat és que dona gust veure una bona partida de pilota valenciana. Molt bé, moltes gràcies, don Vicent. El ministre d'Agricultura, Vicent Albero, que està presenciant aquesta partida a la llotja d'autoritats. A l'altre intercanvi, tractarem de raonar amb un altre dels personatges que ens acompanyen en aquesta partida d'avui. Endavant, Albert. El forat. Ixe és Oltra, ixe sí que és Oltra. S'ha calfat ja, ja s'ha calfat Oltra. Ara ja porta uns quilòmetres de trajecte, s'ha calfat el resto del genovès. Està en la pilota totalment, 30 net en este joc, és a dir que estem a 2-15 de la igualada, eh? 30 i na, com diuen en algun poble, no, Albert? 30 i na, que evidentment és el que diu, és el que diuen molts aficionats, el que passa és que jo crec que lingüísticament és més correcte, 30 net, a més. Ahí està Perele, xatet, Oltra de volea. Com està Oltra en estos jocs finals?
Ara sí que ha llançat un obús. I quina pilota acaba de restar Oltra. Xatet, de nou jo. Ahí està la paraula d'Oltra, jo, demanant xoc. Atenció, que la pilota està en xoc després de l'obús que ha llançat. Està parada, Pilota parada i els aficionats... Ha pegat el tamborí. Els aficionats, Paco, que no, que abans d'acabar el 15 estan aplaudint a tots els jugadors. I és que estem veient una extraordinària partida. En quines ganes estan jugant tots. Ahí està Oltra, que vol fer Balnet. El Xatet no pot alçar-la, Balnet. I estem a un pas de la igualada després de que l'equip de Copa Flor se n'havia anat tres xocs en el marcador. Falta que no es compta de moment, perquè és la primera. Ara estem mirant aquesta pilota que ha llançat el Pigat. Sí. Que ha tingut molta sort allà, Oltra, que ha pegat en el tamborí, el que diuen l'altre dia del tamborí. Sí, sí. I després ha anat al públic i s'ha quedat parada. Estan comentant així les autoritats que avui ens acompanyen a quina velocitat aniria aquesta pilota. Ara l'errada ahí per ell, que la tenia en bona posició. Però vol jugar en tantes ganes el de Carlet. El d'Antella, criat en Carlet, que... La errada. 15 i val. Ahí està el Pigat fent el dau. En quines ganes li entra? Perele parant-li la. Pilota anirà a l'escala, però deu de caure prou bé. Ahí està Pigat, que la ruixa de nou tallant-la. A veure qui alça la piloteja, però l'alça del Perele. I Pepet i Perele segon. Estan tots inspiradíssims. Pigat, tocant muralla. Caurà el disc de la canxa al trinquet. Ahí està, li entra l'aire Oltra. De nou de bot i braç. Apretant el rebot, el Pigat està restant i Oltra d'esquerre. I Xatet apretant, a veure si el rebot d'Oltra, pues l'alçada encara. De nou el Xatet, ara pel mig, per ell pot apretar-lo. Xatet de nou tallant, atenció que Oltra l'alçarà de bragueta. Aquella alça, quan li entra per baix, ens recorda Eusebio, la seguretat d'Eusebio per davant. Ahí està el Pigat, a veure si... Això també acaba de restar l'Oltra. És increïble que està restant l'Oltra. Ara la pilota que ha passat, pues que s'ha quedat dalt. S'ha quedat enganxada. S'ha quedat en enganxant la tela. Metàl·lica de dalt. Jo tinc ganes, Paco, de que es faci aquest trinquet de la ciutat de la pilota. Un trinquet. Ara després parlarem del trinquet aquest que volen que es faci, però de moment anem a donar pas a la publicitat. Tornem de seguida. De nou des del trinquet de Pelayo en esta gran final absoluta del circuit Bancaixa. Copeflor, Pigat, Xatet i Pepe davant Prisma, Il·luminació, Oltra, Perele primer, Perele segon. Més emoció impossible, iguals a 30 en el marcador general. I ara el primer 15 d'estació per al Pigat després de llançar un obús, com ell sol fer, des de la posició del 8, parada la pilota en l'escala. Iguals a 30, per tant, en el marcador. Que raro la pilota que s'havia quedat entre la tela metàl·lica i una espècie de lona que hi ha en el lateral. S'ha rendut la partida, el públic ja ha tingut ocasió d'ovacionar fort i de bé als pelotaris en una jugada increïble en la que la pilota fa de tot i ja s'han, abans de que se complís el 15, ja han tingut la gran ovació. Jo crec que estem veient una interessant partida. El Xatet ara... Ai, el Xato. Dirigint la pilota, Oltra està seguríssim, Oltra està impressionant en esta partida. Està marejant també el Pigat, que sembla un tant nerviós. Aquesta pilota al Pigat no se l'esperava, la deixa passar el primer Pepet, també el Xatet. I quan li arriba el Pigat i ara estava descol·locat, no estava en ella i en la pilota, o estàs en ella o estàs perdut. Hem arribat al 30-30. Jo crec que això du camí d'acabar o anar a la fi con la temporada passada, és a dir, després del 55-55. Estaria bé, perquè una final d'esta competició de la tercera lliga mereix una igualada 55 i una emoció fins l'últim 15. El Xato ara... El Xatet acaba també de fallar, estava tan segur de passar-la. Estava tan fàcil, que són aquestes les que s'erren, les fàcils. 30 i 15 per als blocs, que per primera volta en la partida s'avancen en el marcador. Oltra fent el dau, Xatet buscant la careta, ja està per el segon, ja que veure com està de segura ahí davant. Ahí està per el segon.
Xaté farà l'Ilà, Perele, segon de bot i volea, a veure este rebot, arruixant-la el Pigat. Pepe de nou, ara buscant allà la careta, Oltra. Pigat, com mana Pepe ahí davant. Ara caurà la jugada d'esquerra Oltra. Per mig, Pigat per davant. És impressionant les pilotes que està passant Oltra en les dues mans. El xatet alçant-la, no passa. No passa, val i 15. Reacció fortíssima de Prisma Il·luminació. En un principi han eixit com bous, han eixit els rojos, però ara està templant-los molt bé la mestria d'Oltra, que és capaç de dominar tot el que li posen per davant quan ell es col·loca a jugar com està fent-lo avui. Xaté defensa arrere, en planta ara. La pilota anirà a l'escala, per davant l'ha de jugar Oltra, l'alça. Ara de nou busca l'escala, però no acaba de trencar la pilota. I Oltra ja se sap de memòria on té que col·locar-se en eixes pilotes que juga el Xaté. Pigat al sant d'esquerre. Perele, Xatec, ai, anava molt talladeta de corda, tan talladeta que ha pegat en la corda. 15 per a Rojos, avancen 35 per 30. I bo, I... de moment, tots els pronòstics inicials d'emoció estan complint-se, Paco. Havien donat de 5 i de 10 a Rojos i ara van els blaus per davant. Estem amb el president de Bancaixa, de Josep Maria Simó, bon dia. Bon dia. De Roig ha donat de 5 i de 10. No sé, jo li pregunto per si de cas. No, no, jo me pareix que la càtedra dia que guanyarien el Roig. I vostè se'n va a la càtedra. I jo me'n vaig a la càtedra sempre, no n'ha se sol que acertar cap. Però bueno, és una forma com una altra. No m'importa, guany el que guany, estic fent una partida sensacional. I el que menys preocupa és la travessa, ni qui guanya ni no. També travessa un poquet, eh? També travessa un poquet. No, res, pràcticament res. És només per allò de... Simbòlic, per patir. Simbòlic, sí, sí, simbòlic. La partida com està de gent? Fenomenal, està fenomenal. Estem mirant una de les millors partides que ha vist jo en molt de temps. Estan jugant a tope. És una pena que pareix ser que alguns jugadors no estiguin en la forma que devien, sobretot algú dels Rojos, no hi ha que dir noms, però la veritat és que Oltra està remuntant, està, com diuen, a calfar l'oli. Sí, com és motor diesel, calfar l'oli. Sí, calfar l'oli, i està remuntant i està jugant barbaritats. Tots en general, però crec que estem mirant una partida francament bona, boníssima. Molt bé, moltes gràcies, senyor Simó, president de Bancaixa. La posició a la llonxa no és la més adequada per a poder fer l'entrevista amb comoditat, però de qualsevol manera volem dir aquestes paraules de les personalitats que avui ens acompanyen en esta llonxa del trinquet de Pelayo. Ha començat Paco, una entrevista, 30, sí. Paco, jo crec que convé fer-li una pregunta al senyor Simó Negués. La pregunta sí. És una valoració general d'esta competició que ha patrocinat Bancaixa. Pues en seguida li la fa. Senyor Simó, me diu haver soldado que li pregunte quina és la seva valoració de, en general de tot el circuit Bancaixa. Estic contentíssim. Estem, en Bancaixa estem molt contents i quizà jo el que més, perquè crec que ha sigut un acert ajudar els, a part dels deports autòctons, sobretot a la pilota, que la pilota pues, crec que devia de tindre el que està tenint ara, un apoio de les entitats, sobretot les entitats financeres, i crec que estem fent-ho molt bé. Jo estic contentíssim, de veritat. Això vol dir que n'hi haurà més circuit Bancaixa. Si Déu vol, no, durant molt de temps. Que és el que volia saber Albert Soldado. Pues ja ho sabem. Molt bé, gràcies. Ja està clar, senyor Soldado, el que vostè volia saber. I mentre parlava el president de Bancaixa, il·lusionadíssim com el primer aficionat en tot allò que rodeja el circuit Bancaixa, ahir hem pogut veure una jugada made in Xatet. 30 neta, a veure si els Rojos espavilen un tant. Quin estil més peculiar té Perele segon per entrar-li de volea. Valnet. Valnet se'n va en els Rojos en este xoc per a fer el 35 per 35. Per a que la emoció no decaiga. Perquè se'n va un
l'equip ja dos o tres xocs per davant, malament, però aquesta igualtat és el que dona emoció a les partides, i més d'aquestes característiques. Pepet, Oltra... Els que teniu els roxos, pues, patiu una miqueta, i no vull dir, i no donen noms a la llonxa. Ei, ahí està el Xatet, ara fallant-la. Bueno, anava, la veritat és que anava un tant forçat este mestre de Carlet a restar aquesta pilota. I el marcador que ara assenyala 15 i val. Vicentico Ferín, el de Moncofa. Pigat al Sala, va buscant ara Oltra. I la jugada en una posició molt forçada no ha passat. Joc per a Roxos, que s'animen de nou. Igualen a 35 i assistint a una gran final, a una digníssima final d'este circuit Bancaixa, que evidentment, encara que es podrien retocar algunes cosetes, perquè l'experiència ens diu que hi ha aspectes probablement de la competició que convé reformar en conjunt, ha estat una competició que ha revolucionat el món de la pilota valenciana, que l'ha donat molta vida en aquests mesos d'hivern, que no hi havia una activitat, diguem, competitiva interessant, perquè ara de seguida començarà el campionat individual, que això és el campionat rei, és el campionat que tots els aficionats esperen per veure qui és el número 1 de la pilota. Però en parelles i en trios feia falta fer el torneig. S'ha fet en una lliga llarga, interessant, i ha estat un gran èxit per tercer any consecutiu. I ara estem assistint a la seua final absoluta. El Pigarre està en pilota de pes allà. Oltra ara per mig, Xatet se l'ha llevat de damunt, Pereleta apretant-li, de nou el Pigat, ara l'ha entrat de la mateixa manera a l'aire. Falta. No ha passat. Falta. La dona el xutxe de corda, la falta. 15 per als blaus, el marcador 35 a 35. Les espases en tot l'alt encara. El Timó ja anava a eixa pilota, però ha eixit prou bé. Algú la treu d'ahí baix, jo com estic així no la veig. Ai, apreta Pepet. Molt bé el rebotet. Oltra se l'ha llevat de bragueta. Ara, con la creua. Pepet. Ahí davant, Pepet sap estar molt bé. I quan li arriba una piloteta d'aixes molletes, figuetes que diuen per els pobles, o una coqueta, com vostès vulguin, sol encertar i fer el 15. Apreten els dos feridors. Igual Vicentico que Pepet estan obligant molt a jugar per davant en el Dau. Com va la pilota eixa de Penele? Pigat, i quina resta d'ara del Pigat d'esquerre per davant. Pilota de nou allà a l'escala, a veure Oltra. Pues l'alça, ja té fins darrere de voler parar-la. Anirà al cap. Cau. Per davant li entra Pigat. I Pepe, com està avui? Com està Pepe? No n'ha res cap. Jo diria avui, Albert, i en tot el circuit. Les partides que li hem vist del circuit està sempre molt, però molt regular. És que està parant pilotes de Perele. Han pogut sentir l'expressió de satisfacció i d'admiració del públic. Així que té que fer un 15. Té que fer un 15, tornant-ho, que estan tornant uns i altres. I sense poder tirar-la si dalt a les galeries ni a la llonxa a ningú lloc. És que el Pigat ara acaba de restar una pilotada que anava... Ara a veure si podem veure-la a la repetició. Així l'apreta Oltra, la pilota... Li entra el Pigat, però ara després... Sí, ara la fica bé dins. Ara acaba de ficar la pilota, és 15 per al Pigat, però mentre vegem aquesta repetició, el Perele l'aprieta i no ha passat. No ha arribat a passar. Ahí està Pepet Ferín, 30 i 15 per als roxos, que tornen a avançar-se en el marcador, encara que tan sols en un 15. Pilota que ix al mig del trinquet. Perele segon fent-se arrere, Xatet creuant-la, Oltra buscant-la molt bé, pel mig, Pepet. Ja la paga Pepet. Ara veuràs com l'apreta i Perele, qualsevol manera va. I ahí està el Pigat, que no ha passat el llacre.
Pigat en la corda, però s'havia girat molt bé el Pigat ahir. Quines ganes està jugant Pascual. I saber que este jugador va patir una lesió d'eixes de genoll catastròfic i que estiga així lluitant per segon any consecutiu per a la conquesta del títol és prova evident de la seua capacitat professional, del seu interès. Deixes lesions que aparten un esportista de la pràctica de l'esport. I només la voluntat i les ganes d'estar una altra volta practicant el seu esport ha sigut el que han fet possible, per suport que també les actuacions dels metges han fet possible que Pigat estigui una altra volta com està. Vali 30 ara per als blaus, Paco. Per a Prisma. Que se'n poden anar un xoc per davant i fent-lo al dau. Que són, diuen, més dificultat d'estar per a fer-lo, perquè ja tenen menys llocs on amagar-les. Oltra. El Xato, l'erra. És que anava amb vestida de bragueta d'Oltra. Ha pegat a l'altura del set i ara ha de jugar el xater d'esquerre. I és que tenen els tiques rojos on és que estan patint ara. Aprofitem un altre paró de mentre es canvien per a raonar amb el director general de Televisió Espanyola, el Jordi García Candau. Bon dia. Bon dia i bona hora. Està vostè interessadíssim mirant la partida. M'estic encantat. Feia temps que no veia una partida tan emocionant i tan bona. Jo no sabia que vostè era tan aficionat com em contava abans de m'emprendre. Anava a veure partides de bicicleta per tota la seva contornada ja de Villarreal, Almassora, Nules, Castelló, etc. Sense dubte, de jovenet, els trinquets de Borriana, Villarreal, Almassora i el de Moncofa, els xafava contínuament. Ara no tindrà temps, imagina. Bueno, no, però sempre que vinc, ara ja, desgraciadament, el trinquet d'Almassora no funciona i el de Villarreal poc, però sóc un aficionat que sempre estic per així, vaig al trinquet de Borriana, l'amic Batiste Vinyes, i allí ho passa francament bé, inclús quan vinc de vacacions a l'estiu, totes les vesprades vaig a la partida. Que parla més, de pilota o de futbol? No, de pilota, de pilota. Bé, abans de m'emprendre, estàvem parlant una miqueta amb les autoritats que ens acompanyaven, i vostè també, i ens ha donat una notícia molt interessant. La podríem fer que l'escoltaran tots els telespectadors de Canal 9? Bueno, hem parlat moltes vegades, el bon amic Amadeu Fabregadió, de la possibilitat de fer alguna partida de trinquet, de donar alguna partida de trinquet en Teledeporte, inclús en algun canal internacional alguna vegada, no? El fet és que, bueno, pues probablement nosaltres en el passat i en el canal d'esports donarem algunes partides. El que passa és que, bueno, hi ha que donar aquest tipus de partides que són tan emocionants i de tanta qualitat, no? O sigui, que es faria la producció Canal 9 i com fan moltes voltes en partides de futbol? Sí, no, nosaltres tenim una relació molt bona en les dues televisions. I igual que col·laborem en la Euskal Televista, encara que ahir som nosaltres que produïm la senyal, per a fer la pilota basca, però així podríem arribar a algun acord de fer algunes partides també i serà d'interès, sense dubte. Com han pres a funcionar el passat amb el Teledeporte? Va començar ja durant els campionats dels Jocs Olímpics d'hivern i ara, en el mes d'abril, començar les... d'una manera un poc provisional, a poc s'anant incorporant més hores de producció i d'emissió, però bueno, de manera, diguem, total, en el mes de setembre. Però ja en el mes d'abril ja començarem a fer una bona programació. Si vol una idea, la final de l'individual és allà al mes de juliol, més o menys. Entonces seria un bon moment per a fer aquesta prova, no? Crec que podem parlar de fer home, no és precisament lo del trinquet, perquè 1-1 no es veu igual l'espectacularitat dels 3-3, però bueno, o dels 3-2, no? Però, de totes maneres, pues, jo crec que sí, pot ser una bona oportunitat. Molt bé, moltes gràcies. I enhorabona per aquesta informació, com s'acaba de donar, que crec que vostè que plenar, senyor Soldado, vostè que li agrada tant això, de satisfacció als valencians que ja tinguem oportunitat de que no sols nosaltres veiem aquesta pilota que la vivim tan a prop, sinó que també la veiem a tota Espanya, no la resta d'Espanya. Ja hem d'agrair, evidentment, aquestes paraules que ens aplenen d'emoció, evidentment, a tots els que... a tota l'afició a la pilota valenciana, a tants i tants milers de valencians que acudixen als trinquers, que han passat tants anys, diguem, abandonats en tots els sentits i que ara, afortunadament, des de tantes i tantes distàncies, estan veient com està apoyant-se definitivament a aquest esport. Aquestes paraules del director general de la televisió espanyola, evidentment, són extraordinàriament positives per al futur de la pilota valenciana i ojalà, evidentment, en eixa final individual de Sagunt, que jo crec que és el dia cumbre, el dia màxim, la partida més espectacular de l'any, seria extraordinari que es poguera televisar per a tota Espanya, inclús per al canal internacional. Anem a fer tots els desitjos i tota la força possible entre tots per veure si és possible.